Jaumes significa tant i tant per mi que en 5 i 10 segons no em dono temps d'explicar-ho tot. Per mi de Jaumes és que en Jaume Serra trenqui una corda en un concert. Vamos a un vermú. Per mi de Jaumes és emoció. Sí, emoció, com encara recordo la primera vegada que ens vaig veure tocar. L'emoció aquella. Per a mi, de Jaumes és... Per mi de Jaumes és com la vida d'un calamar. De Jaumes? No em sonen de res de Jaumes. Vilassar? Jo de Vilassar només conec les Havaneres. Per nosaltres, de Jaumes és... diversió! Alegria! Destaca! De Jaumes és disfrutar de la vida.